Alcaldessa, doctora Bird, doctora Martínez Samper, president del patronat de la Fundació per la Universitat Oberta de Catalunya, autoritats civils i acadèmiques, senyores i senyors. A poc que hi reflexionem, i com ja ha estat assenyalat en els parlaments que m'han precedit, la petjada de l'antiga Roma és encara avui omnipresent. Des del traçat dels carrers que ens envolten, on encara hi trobem columnes de l'antic temple d'August i restes de la muralla del segle IV, fins a aquesta mateixa llengua amb què m'adreço a tots vostès. Sens dubte, un llegat antic, però això no el fa menys present. No s'ha hagut un millor lloc on conflueixen el passat, el present i el futur, com és aquest Saló de Cent de la ciutat de Barcelona. Per això vull agrair a l'alcaldessa la predisposició absoluta en acollir aquest acte acadèmic a casa seva. Gràcies, alcaldessa. La recerca de la nostra nova doctora honoris causa s'ha caracteritzat precisament per evidenciar la vigència d'aquest passat clàssic que estem comentant, per mostrar-nos com en ell podem trobar claus per entendre el món que ens envolta, sense determinismes simples. I permeti'm que insisteixi, sense determinismes simplistes. Avui, quan les respostes binàries semblen haver-se imposat al debat cívic, quan la dinàmica amic-enemic ofega la raó i les raons, quan la immediatesa segresta la reflexió i la pausa, quan qui mana intenta fer-nos jugar amb cartes marcades, quan tot això succeeix, el pitjor que podem fer com humanistes, científics, recercaires, universitaris i acadèmia és sucumbir a l'onada d'irracionalitat, teleologia i simplisme. Al contrari, la nostra obligació, el nostre mandat, és més que mai generar, connectar, difondre i multiplicar el coneixement. Coneixement que no ha de quedar entutsolat als campus, sinó que cal posar a disposició, cal acostar a la gent i cal defensar a la plaça pública. Aquesta és la nostra manera de servir a la societat, de col·laborar en gestar un millor futur. Perquè, com la pròpia doctora Bird ha dit en alguna entrevista, el paper dels acadèmics, sigui quina sigui la seva disciplina, no és simplificar els problemes, sinó explicar-ne la seva complexitat. El concepte d'emergència ho exemplifica perfectament. No emergència en tant que perill, sinó en el seu sentit filosòfic, que podríem resumir com que el tot és més que la suma de les parts. Sovint, enfortits per les nostres respectives disciplines, analitzem força bé les parts, però la torna és la nostra incapacitat per abordar la complexitat dels fenòmens. Estudiar, per exemple, un vol d'estornells no consisteix en sumar l'estudi del seu codi genètic, de l'etologia de l'espècie, de les lleis de l'aerodinàmica, etc. Tot és evidentment important. Però, i tot hi juga un paper, però comprendre el tot en aquest vol d'estornells, per fer-ho cal anar més enllà de l'agregació de les parts i entendre la complexitat global. I això passa necessàriament per qüestionar allò donat, per cercar les incoherències, les contradiccions, per trobar les explicacions més plausibles i per fer arribar el nostre treball a la societat. Fer allò que fa la nostra nova doctora, adaptant el discurs, el format i a l'audiència, però no les conviccions. Perquè
perquè sigui a les aules, els articles, els llibres, els documentals, els mitjans de comunicació, a les xarxes o davant del senyor Boris Johnson, la coherència i el compromís són igualment necessaris. En aquest sentit, la concessió d'un doctorat honoris causa permet crear una genealogia on, tot vinculant a persones externes, la institució fixa quin és el seu horitzó referencial, quines són les trajectòries exemplars. Les trajectòries exemplars amb què la universitat s'identifica i en què la universitat es projecta. La doctora Beard s'incorpora avui a aquest quart d'honor, com a esperó i com a model dels que formem la UOC. Com ha destacat anteriorment la vicerectora Martina de Samper, ho fa en una triple vessant. Per la seva trajectòria acadèmica i científica, pel seu compromís amb la divulgació i el coneixement i per la seva implicació en el debat públic, singularment en defensa dels drets de les dones. Respecte d'aquest darrer, malgrat que ja siguin llunyans aquells temps que la doctora Beard era l'única professora dona de clàssiques a Cambridge, ens queda encara molt camí per fer. Qualsevol pla de futur passa avui necessàriament pel feminisme. Ho veiem a l'Agenda 2030 pel desenvolupament sostenible, on aquesta inquietud ressona. És en tots els 17 objectius, consagrant tot l'objectiu 5è a la igualtat de gènere. Perquè, com recordava recentment la primera ministra islandesa, Katrín Jakobsdóttir, si tot està vinculat, encara ho estan més les amenaces. En paraules seves, els drets humans, la justícia social i la igualtat de gènere estan intrínsecament connectats amb la lluita contra el canvi climàtic, perquè aquest afecta més els pobres que els rics, els desfavorits que els privilegiats i a les dones de manera diferent que els homes. Diguem-ho d'una altra manera, res ens ha de ser aliè si realment volem garantir el benestar i la cohesió de la nostra ciutadania. Veieu, tornem doncs a la complexitat. Res ens ha de ser aliè, des de l'educació i la formació fins a la recerca, des del canvi climàtic i els drets humans fins a l'equitat. És en aquest compromís on trobem a la doctora Beard. És en aquesta línia de pensament on volem treballar, com a UOC i des de la UOC. I ja ho poden donar per fet que insistirem i persistirem. Moltes gràcies.